El trencaclosques més famós del món està avui d'aniversari. El cub de Rubik compleix 40 anys, convertit en tota una icona. Va néixer com un model per explicar una classe universitària d'arquitectura i s'ha convertit en la jugueta més venuda de la història. Homer Simpson, Will Smith, els personatges de la pel·lícula Wall-E, són alguns dels que han aconseguit acabar el cub de Rubik sense problema, però al carrer ens asseguren que no és tan fàcil. Me volví loco, pero loco perdido, sí. Es muy difícil esto, ¿eh? No, nunca. Y lo he intentado muchas veces, pero qué va. Mai m'ha sortit. No he solucionado ninguno. No penseu, però, que solucionar aquest cub només és cosa de la ficció. Hi ha gent que ho pot fer en 15 segons, com en Christian, tot i que el rècord mundial és encara més ambiciós, 5 segons i mig. El secret, diuen, és la pràctica. Te vienen las instrucciones o están en internet y el truco es eso, aprender a hacer los pasos y luego ya practicar estos pasos hasta que al final salen automáticos. Avui fa 40 anys que el professor d'arquitectura hongarès, Ernő Kubik, va crear el cub que du el seu nom per ensenyar a la universitat. Prest es va posar a la venda i actualment és el joc de trencaclosques més venut de tot el món, amb 350 milions d'unitats. Nesven va viure la sortida al mercat del cub i a la seva botiga no donaven a l'abast. Yo estaba como niño en la tienda de mis padres cuando ha salido, ¿sabes? Y ha venido tienes en las zonas cada día y no podíamos pedir tantos. Siempre estaban agotados. Hi ha centenars de versions disponibles al mercat, fins i tot una d'espanyola, aquesta creada a Navarra. Totes elles es podran veure el primer cap de setmana de juliol a Palma en el primer concurs de solucionar cubs de Rubik de les Balears.